Bon vespre, Sant Vicentins i Sant Vicentines, nens i nenes. Directament de les terres d'Orient he vingut, notícies bones us porto. Bashir sóc, missatger de ses majestats, els Reis Mags d'Orient. Després d'un any complicat, convuls, dur, privats de llibertats i patint el dolor de moltes famílies, us vinc a comunicar que els tres homes savis, els Reis Mags d'Orient i tot el seu seguici, de camí estan. Jo, el missatger Bashir, com a oficial corresponsal de ses majestats, aquí estic, per tal de comunicar-vos que un any més que Sant Vicenç de Castellet arribarem. Durant les properes setmanes, jo mateix us aniré comunicant totes les novetats i els missatges oficials de ses majestats, per tal de tenir-vos informats de com serà la cavalcada d'aquest any. Estigueu atents a les xarxes socials de l'Ajuntament i de la Comissió de Reis. Perquè tingueu tots en compte, ses majestats, aquest any, seran a Sant Vicenç. És veritat que no serà una cavalcada tradicional, tot i que pot ser encara més encisadora. Hem de tenir en compte la situació que està vivint el món, i és per això que ses majestats demanen el compromís de tothom per tal que la màgia i l'il·lusió de la nit més especial de l'any arribi a totes les cases. Nenes, nens, grans i petits, estigueu tots atents als missatges que us aniré donant, com fer-nos arribar les cartes, com veure la preparació, com ens haureu d'esperar o des d'on ens podreu veure. Tampoc vull allargar-me més del compte. Ens anirem trobant durant les properes setmanes. Estigueu atents a tots els missatges i sobretot aquest Nadal, quedeu-vos a casa. Moltes gràcies a tots i totes. Bon Nadal!